Alt, baix, negre, blanc, lleig... Què més dona? Després de 100 anys, tots pelats i baix terra. Heu provat a conèixer a un estranger? Deuríeu fixar-vos en els xiquets. Ells no miren el color de la pell. És la raça humana a un gris sol, i el que no puga veure la bellesa no veurà el sol. Alguna volta haveu pensat en vosaltres mateixos? Una persona com nosaltres, blancs, som igual que les demés, igual que el negre de la fruiteria o el venedor ambulant, amb família i un futur per davant, i segurament amb més ganes de treballar que tots nosaltres. I és que no és el to de pell, sinó la manera d'expressar-se. Els racistes inventen i diuen que l'estranger li lleva els llocs de treball, però no s'adoneu del que han passat per arribar a on estan? Quan la por del racista es contagia i fa pensar que no som iguals. Però tot ho diuen perquè no has viscut com t'acusen per no tindre papers i l'únic que vols és tindre de menjar. Per què li mireu amb eixa cara si després aneu a comprar-los DVDs pirata? Ningú deuria ser il·legal, ja que tots som humans i iguals. L'estranger, ja siga negre o blanc, busca menjar, un treball amb un sou digne i un futur per a la seva família. O tu no busques el mateix? Cadascú és únic en la seva raça o espècie, i no hi ha motiu per al menyspreu. Permaneix el màxim odi amb la mínima raó. Posa't en l'altre lloc, com et sents? En un segle XXI no puc dir-te que ets racista, solament que tens uns pares que t'han ensenyat uns valors antiquats, que deien que el blanc era millor que el negre. Deuríeu evolucionar, igual que el fa la nostra cultura.